Les empreses i els bancs han de respectar els drets humans, laborals i ambientals. Això com ho fem? Fem incidència perquè apliquin polítiques ètiques en les seves inversions i siguin transparents en tota la cadena de producció. Els governs han de legislar perquè les males pràctiques no quedin impunes i s'han de comprometre amb la compra pública socialment responsable.